El lloc anunciar que ha anunciat que s'ha fet la primera transferència de xarxa llibres ja per un import de 48.869,07 euros. És el primer pagament. En aquest cas s'ha pagat als CAES, als, als centres específics d'educació, que tenien una condició especial i era que aquestes escoles havien presentat una única sol, eh, sol·licitud per a totes les famílies, per tant eren els més àgils i els més ràpids. Doncs ja està, tal com vam dir en el primer trimestre, tal com vam acotar després, dins del mes de febrer, els primers quasi 49.000 euros ja han eixit per, per transferència eh, i en els propers dies, a partir de dilluns, se començaran a pagar ja els particulars, per tant, anem complint els terminis que vam dir,